dècades, les fulles ja estem més acostumats a utilitzar-les. Cuina ràpida, creativa i sana. Amb aquests tres ingredients, la cuinera Marta Terrassa ha ensenyat als assistents al taller de cuina realitzat aquest cap de setmana a Vandellòs a elaborar una sèrie de plats que compleixen tots tres requisits. Bledes arrebossades, un canapé de remolatxa i formatge de cabra o una amanida d'espinacs crus amb taronja en són una petita mostra. Per una banda, s'estimula també tota una cultura culinària que cada vegada es perd més, però també adaptada a l'actualitat, no? Que tampoc no tenim temps per a lo millor fer plats que són de molta estona, d'estar moltes hores allà cuinant, és una cuina ràpida, però a la vegada sense perdre aquesta cultura de cuina que tenim, no? D'aprofitar els elements frescos, que no sigui tan precuinat i tot això. Ràpid i saludable també, menys greixos, aprofitant molt més la proteïna de llegums, de cereals i de verdura i fruita fresca. Aquest taller dona continuïtat al que també va fer el Centre Cultural Esportiu i Recreatiu l'any passat sobre pasta fresca. L'any passat ja vam introduir una mica la cultura gastronòmica fent el taller de pasta fresca, que va tindre molt èxit, encara doncs vam pensar continuar fent alguna cosa així gastronòmic, que doncs a la gent l'atrau, tot això de la gastronomia, i està ara de moda. I aquesta mateixa noia, la Marta, tenia que... Bueno, jo tenia pensat que vingués a fer-nos un taller de cosmètica natural, que és fer una pasta per la cara, un pasta dents, tot fet, diguéssim, ecològic. Però, bueno, parlant amb ella i amb projectes que ella té preparats, vaig veure aquest de taller de cuina i ella em va dir, home, disfrutareu més amb el taller de cuina que no pas amb això de la cosmètica natural. Aquest curs s'emmarca dins de les jornades culturals del centre. Després d'elaborar cada plat, tots els assistents al taller van poder degustar-ne els resultats.